tipus de resposta dones. Però està clar que sí. Fixeu-vos, la pregunta és molt clara i jo us donaria 15 segons per parlar amb el veí i dir la primera bajanada que se'ls acut. És a dir, què tenen en comú la realitat augmentada, l'escolta activa, els telèfons, els ODS a l'aula i la intel·ligència artificial? Un, dos, ja! No se sent res. 15 segons, estan pujant del cafè, va, que ens hi posem, eh? Poca creativitat, eh? Hi ha uns segons quants que ja haguessin dit tres coses. El GPT segur. Al·lucina, que pica. Mira, una bona resposta. L'escolta activa no sé si pica, però anem per allà. Força bé, alguna altra? Sí, l'escolta activa pica. Bueno, veig a la duda, sí. Sobretot jo sempre t'ha callada. Algú altre? Ja veig com està el pati. Això ja em servia per veure quina temperatura hi havia, eh? Tots de 40 cap a dalt, no, de 70 cap a dalt. Apa, seguim. Doncs aquestes serien respostes que jo he obtès de professors que estaven a l'aula, vale? I d'algun alumne de batxillerat. Tot està a la mateixa frase, el de batxillerat, ja t'ho dic. Tot està escrit en català, un profe. Tot és digitalitzable. Tot pot activar amb oxitocina. Ui, què serà això? Tot es pot mercantilitzar. I tot són dades per la IA. Hi ha algú que cregui que alguna d'aquestes no és certa? Tic-tac, tic-tac. No creiem res. Tic-tac, no? O esteu tots d'acord o tots dormits? Molt bé, la següent. Què és el que hem fet? Utilitzar els criteris de la OCDE per dir on us posicionaríeu. Quina d'aquestes us convenç més? Quines són el tipus d'idees que s'ha tractat? Per exemple, tu has parlat de picar. Estaria en aquest primer nivell, totes piquen? O estaria en el segon nivell? Que és la interpretació, les dades adquirides, els coneixements previs. O estaria en el tercer? Visió de futur, dinàmiques d'utilitat, propostes i hipòtesis. Doncs encara que no sembli, aquestes respostes estan categoritzades d'acord amb la piràmide de Bloom, amb les piràmides del joc del Hunter i companyia, i totes elles segueixen criteris. De tal manera que si tu vas a mirar com estan estratificades aquestes respostes, ens han donat lloc els continguts. Nosaltres parlarem de tres coses. Els components i coneixements, les estratègies d'integració o les mecàniques i les dinàmiques de transformació o de canvi. Aquí ja veiem que està la primera del joc. La teoria del joc es basa en això. Creació de continguts, mecàniques específiques i dinàmiques pels usuaris per canviar la realitat. Dit això, començarem a parlar de les tres coses, perquè a les tres coses hi són tots. No hi ha una cosa en el primer nivell, una altra en el segon i una altra en el tercer. Malgrat en l'alumnat que tenim, haguéssim dit només les dues primeres en matemàtiques, per exemple. Són explícits. Els costa el treball implícit de cognició, de derivació, de deducció i d'abstracció. Aquesta que requereix mecàniques, arguments, llenguatge narratiu, descriptiu o argumentatiu, causa, efecte, distribució espacial, distribució lògica o temporal, encara no tenen molt assolit els 16 anys. I les dinàmiques de transformació, que és la part aquesta de què volem fer, on volem arribar, i aquesta encara està molt més lluny, fins i tot per nosaltres, els professors, no tenim ni idea on volem anar amb la intel·ligència artificial. És per això que veiem, en els tres hi trobarem tot el que es necessita. Ja ho veureu, adrenalina, dopamina, oxitocina, a tots ells. I ja veureu per què el jalapenos és un exemple de com podem treballar tot això en educació. I ho hem de treballar perquè volem saber quin paper ha de tenir la intel·ligència artificial en educació, que és la IAE. Ho dic perquè les sigles també comencen a preguntar. Pues, és molt fàcil d'imaginar que la IA en educació només és el ChatGPT. Però l'IA és moltes coses i el ChatGPT és només una part bastant petit de tot el que passa amb l'IA. L'IA és en indústria, és en la ruta, va, els cotxes autònoms i coses així. Es veu en... Teniu una targeta fidelitat d'un supermercat? Algú? Algú té, no? Doncs, què és l'objecte d'això? No és de donar dividendes, és de fer traça i el que compres. I quan surt els bons de descompte, etcètera,
Has notat que després que gastos, no sé, 100 euros, tens un descompte si gastos 70 euros dos dies més tard. És molt útil, no? Doncs això és la IA que calcula això. I ho fan expressament, perquè és bon feeling de rebre un descompte de 5 euros en una compra. Però si no ho utilitzes, guanya aquí, guanya al supermercat. El bon feeling torna a tenir dopamina oxitocina. Sí, exacte. Doncs, tenim en el món de l'IA tres capes d'activitat i de funcionament. Doncs, el font és la capa d'infraestructura. És la part tècnica, el més tècnic de tot això. De big data, que és el font d'entrenament pels IA i tot el que és la part física. Després, la capa aplicativa és on entren els programadors, els que fan els algoritmes i que creen la manera de funcionament de l'IA. I més amunt és tot l'aspecte d'interfàs amb l'usuari, nosaltres, que som usuaris. Doncs, hi ha tres grups, o tres clics, castes, sí. Un de tècnics i experts, un d'analistes i gestors de projectes, i finalment, els usuaris que esperem són ciutadans implicats i que usen aquests aplicatius d'una manera conscient amb una implicació activa. I això té implicacions per a l'educació. I té implicacions ètiques, solidàries, té unes implicacions que són les que li volem donar com a valor afegit. Perquè, evidentment, el valor monetari ja hi és, el cost econòmic, la part aquesta de transacció també està, no parleu del blockchain, com a dia, i el preu sociocultural de la transformació, els sacrificis, els riscos, també hi són. Però el paper actiu de l'escola és allò que volem afegir, no el que ja hem detectat. Què ens toca fer? Doncs a veure, nosaltres està clar que hem d'informar sobre els components i els continguts. Tota la primera part del matí hi ha hagut molta gent que ha estat treballant sobre mireu aquesta eina, feu aquesta votació, hem treballat així i així, però les estratègies d'integració pedagògica, que també les hem explicat, són producte del docent, no de l'empresa. I són producte del docent si ho prenem nosaltres i ho liderem nosaltres, si no ho farà l'empresa. Per tant, nosaltres sí que som els responsables d'establir les metodologies actives, participatives i solidàries, perquè això és el que farà que les noves generacions se sentin responsables, solidaris, i que les dinàmiques de transformació tinguin un balanç ètic. I que reclamin que l'ètica estigui dissenyada des dels primers moments en l'algoritme de la pròpia intel·ligència artificial, en les futures reiteracions dels programes. Si no, les nostres futures generacions no reclamaran res. I és per això que cal. I cal perquè si no activem aquesta sensació de pertinença, de treball, de crítica i de control de quan vull fer servir, quan no, i en què s'aplica o no, la intel·ligència artificial ho farà la indústria. I ho farà la indústria perquè ells també estan creant narratives. Sí, no, tu. Cal crear una narrativa educativa, ètica i tecnològica. Aquestes són les correspondències que vam presentar en el Mobile Learning Week a la UNESCO, ja en el 2018, em sembla, no me'n recordo, però bé. Sempre veureu al peu de totes les pàgines les fonts on s'han tret tota la informació, les plataformes, etc. I el que vam fer és una correspondència amb exemples i pràctiques entre la piràmide de Bloom, que és la primera que veieu, la dels valors del currículum general del Marope, la Marope estava fent llavors les hores d'un pateig global, o la del Werner Hunter, que és la de la teoria del joc, la que us he inventat abans, o inclús la Transformation Society, que és aquesta empresa de nosaltres, que parlava de com es correlaciona amb el desenvolupament del machine learning, les tecnologies, metodologies de l'IA. Perquè hi ha tecnologies que s'han de treballar a l'escola. M'ha encantat els de la CERC, que ve avui, que he de felicitar. Brutal. Núria, educar per la crítica.
en els moments crítics de química. Segur que dic malament el. En qualsevol cas, hi ha tecnologies que s'han de treballar a l'escola o les aprendran sense nosaltres, sense guiatge. I això també és dopamina. Però quan està prohibit, també estimula la motivació per l'aprenentatge. Tio, 5 minuts, no t'espera. Els resultats en matemàtiques no és... No ha de, quan diuen que hi ha un problema de pantalles, no és veritat. Els resultats que tenim diuen que si les tecnologies treballen dintre de l'escola una hora i tal, amb un propòsit, el resultat millora les matemàtiques. I en canvi, si treballen a fora, totes les hores que vulguin, empitjora. Tenim resultats ja escolars. I tot això ens dona una posició en el mercat. Espanya està en la 26 de mà d'obra qualificada, perquè en realitat PISA també correlaciona les possibilitats de treball laboral. Aquest article és molt interessant i ens col·loca en un lloc molt concret, valdria la pena que ho coneixéssim tots. Perquè la intel·ligència artificial, si no, està en mans de l'empresa. Aquesta és un tuit d'una empresa militar. La UNESCO que està dient com ho farem, què farem, aquests ja ho saben, ja ha posat publicitats de informació. Ha passat ja amb els apps, diuen, educatius. Aquests apps no eren fet per educadors al principi, eren fet per comercials, per societats. I mai hem atrapat el retard per agafar control de contingut d'aquests apps de mòbils educatiu. Aquí, en aquest món en què estem coberts totalment per senyals de satèl·lits, oblidem a vegades que tenim ara milers i milers de satèl·lits en baix òrbit, el sistema d'Elon Musk, altre de Jeff Bezos, i també els russos amb el sistema GLONASS, etc. Hi ha milers i milers de satèl·lits ara que cobren com paraigües tot el plan i que estan agafant dades i que utilitzen utilitzen aquests dades, no sabem com. I que ho sabem? Sí. Per afers militars, no per recerca acadèmica. Es pot dir que no hi ha molta recerca, però sí que hi ha recerca. Simplement, la recerca que volem nosaltres no té prioritat. El que té prioritat és el militar. I va... Torna a la... Queden 3 minuts, eh? Sí, això és un institut militar en Xina que concentra sobre una guerra cognitiva. I això, per mi, això fa por. I no és només Xina que fa aquest tipus de recerca. I la inversió prevista fins 2033 en la IA és constantment pujant. I aquestes previsions ja han fet abans la sortida de ChatGPT. I després de les sortides vam veure que molta de la part prevista era dels bancs, de les parts professionals, la que no tenien prevista, tens que accedir pagant o subsidiant de la informació i que la donen, eren altres. En el 2024 acaba de sortir ara fa 2 setmanes la valoració de tot el que s'ha fet. Sobretot és ChatGPT, la intel·ligència generativa, intel·ligència artificial generativa, hi ha aquí. I a més, tot el que és militar, transport, etc. Si la competència digital no la desenvolupem des de l'educació, ho farà la guerra. I aquí sí que és important, perquè com fem que la intel·ligència artificial educativa aporti l'èxit a tothom? Doncs sabem què vol dir èxit per a tu. I ara parlem de les dues mecàniques. Si robo 2 minuts perquè han triat amb el cafè, se dirà que això no acabarem al mític. Però bé, segueixo. Què és l'èxit educatiu personal? Què és un greu? Que tens un currículum d'aquí a mà. Sí, jo tinc un exemple, un gran secret. Tothom mai ha fet el PISA. Jo mai he fet cap examen de PISA i no tinc ningú nivell de PISA. Però el meu èxit exactament va d'una sèrie d'experiències, alguns acadèmics, alguns
personal, alguns professional en la vida, que convergen per fer un èxit que jo he tingut, que inclou que tinc tres passaports, he viscut en cinc països i he ensenyat en 11 universitats. I altre secret, només tinc un bachelor's degree de Canadà, no tinc doctorat, no tinc màster. Tinc l'equivalent d'una licenciatura i ensenyo en 11 universitats. Això és un èxit, però és personal. Ara, l'aprenentatge modern que fem a través d'entorns immersius amb l'IA és no lineal. És una cosa que hem inventat una mica en resposta abans de la pausa. La Núria ha parlat d'indústria 4.0. Pues, hem inventat informació 4.0 per fer una resposta informacional a aquestes tecnologies, que inclou Internet de les coses i aquesta idea d'informació no lineal entra també en l'aula, entra també en l'universitat, entra en tot tipus de formació, formal, informal, no formal, en tota la vida, tot al llarg de la vida, en què hem de pensar de l'IA en educació com un conjunt de coses, un gestalt, en què hem de pensar a interaccions diferents que l'aprenentatge tradicional que hem conegut, el transfer d'informació. Ara, quan utilitzem aquesta idea de personalització de l'IA, què fa la màquina? Què és el procés darrere de tot això? És un procés, com he estat aquí, és un procés mecànic, és un procés d'una màquina. Una màquina no té idees, no té emocions, només té processos. I doncs, és el que fa. Ara, quan entrem en, suposament, Smart Classrooms, estem treballant a través, a vegades, perfils. I, segons Facebook, només hi ha 12 perfils en tota la planeta. Doncs, estem pensant o treballant realment en personalització o és més una altra manera de classificar la gent? En la idea de 4.0, d'informació 4.0, la personalització ha de ser realment individualitzat. És a dir que hi ha tant de perfils que persones. Cadascú té una entrega d'informació i d'aprenentatge condicionat als seus capacitats, als seus interessos, als seus punts dèbils i que canvi amb el canvi de l'entorn i de context de l'aprenent. I és així que l'UNESCO ha començat a treballar sobre qualitats i competències d'IA per l'educació en què nosaltres participem en la traducció en català. Com que això ja acabem ara, només dir-vos que la setmana passada van demanar ajuda per traduir el marc català. Nosaltres ens hi vam pujar perquè no hi havia ningú més. Aquesta setmana encara demanen més ajuda per acabar de desenvolupar la participació del que seria els grans indicadors dels marcs d'intel·ligència artificial. No de l'europea, dels 200, sinó de la general. No hi ha ningú que ho faci en castellà. Invito a la gent que viene de Sud-amèrica que se ponga a traducirlo. Lo hicimos nosotros porque no había nadie que se ofreciera a hacer la traducción catalana. La de castellano tampoco. No es difícil de hacer. La ley europea ha establecido los niveles de riesgo, ha establecido los niveles de risc perquè la intel·ligència artificial pot ser un risc. Qualitat de dades, transparència, supervisió humana, responsabilitat, tot això està establert. Cal, doncs, treballar les dades per poder treballar amb l'alumnat per un futur millor. Moltes gràcies.